visquescas problemes et tinguin espantat, tot es pot solucionar si el temps deixes passar. Si el temps deixes passar. L'aigua és sempre diferent, pots tenir-la i ser valent. Aquí hi ha aquí i ara és el moment. Sí, doncs sí, ara és el moment. Per què esperar? Per què allargar? Què podem fer un amargat? Viure sempre espantats. Clar que no! Tenim la música. Va espantar els fantasmes! Perdre l'amor. Va ser feliç! Aquí i ara és el moment de ser valent. No et preocupis, és millor, és la teva decisió. Viu la vida sense por, Viure sense por. no t'ho vulguis, és sentir. És molt senzill. Hi ha l'oferta de hi ha la motivació que viure, viure que no ens deixa viure. Viu la vida sense por. Perquè patir estressar-se, quan vol viure en llibertat, llavors perquè alliberat comença ara, sense espantar. No deixes escapar. Aquest moment comença ara. Viu la vida sense por. Aquí i ara és el moment de ser valent. Mira de viure amb passió, perquè no hi poses color. Viu la vida sense por. Sempre t'hi veus un perill, si creus que tot és destí. Però intentar somriure, no hi ha res millor que riure. Viu la vida sense por. Perquè patir estressar-se, quan vol viure en llibertat, llavors perquè alliberat comença ara, sense espantar. No deixes escapar. Aquest
com a ser. Com la potència de on s'escola la completa. Per impedir davant a tothom li sento la blanca. La nit sentint-se pels carrers, els passatges i les places. És un riu desbocat, arrasa el que té davant. La nit avui serà la reina, és que torni a sortir el sol. La nit és fosca i espantosa, la nit és fonda i silenciosa. Ja ha arribat la nit per fi, els malsons estan neguitosos, els malsons volen sortir, els malsons volen sortir, els malsons volen sortir. És fosca i espantosa, la nit és fonda i silenciosa. La nit és fosca i espantosa, la nit és fosca i espantosa, la nit és fonda i silenciosa. Que ho heu vist? Lluc! Lluc! Què? Ja ha començat? Riqui! D'acord. El públic va desaparèixer. I la sala de concerts i els focus. I sense saber ben bé com, la guardiana i jo vam aparèixer enmig del no-res. Què ha passat? Que en Riqui s'ha despertat. Com? Això que veiem no era un concert real, era... Vull ser una nena popular. Doneu-me temps i canviaré. Només seran uns quilograms
salvatges, ossos, i lleons, i panteres, i monstres, i... Mussols assassins! És injust! Per què no puc quedar a casa? El programa és infernal. Hem de fer milions d'activitats aquí al parc, excursions interminables, barranquisme, el pitjor de tot. El rocòdrom, però ningú no se n'ha no s'hagi fet la vida! Pots plantejar... Veu aquí l'altre allà i comença a escalar però si no ho he fet mai, és aquí! No m'hi puc quedar i començo a escalar. Sí, sé que no he de mirar a terra, però no m'hi puc passar. No estàs por, t'ho passaràs molt bé. Ja veuràs que quan siguis allà... Mamà, sisplau, deixa'm quedar-me. Faré els deures, faré la taula cada dia, netejaré la casa, l'habitació... Bona nit, bonic. Em va fer un petó i se'n va tornar a la seva habitació. Sempre intentava que la mare es quedés més estona amb mi per no estar sol. Li demanava un got d'aigua o li demanava llegir una estona més o li deia que em feia mal la panxa. Però aquella nit vaig esgotar totes les meves estratègies i no vaig tenir més remei que quedar-me sol a la meva habitació. A les fosques i mort de por. Tremolava sota llençol i tenia un buit immens a la panxa i una depressió molt forta al pit i continuava sense poder dormir, però tenia tanta angoixa que estava segur que passaria tota la nit amb ella. I quan ja portava una estona a les fosques, una ràfaga de vent va parar contra la finestra. I de cop, la finestra es va espicular en mil bocins i va aparèixer una dona a la meva habitació. Mama! No cridis! Qui ets? Què fas? Com has entrat? Qui ets? Què fas? Em faràs pagat? Tu ets en Lluc, oi? Sí. Oh, que bé. És que em feia cosa equivocar-me perquè el GPS del meu mòbil està una mica atrotinat i de vegades m'envia la Conxitxina. I aquesta ciutat és tan gran. A sobre, tots els edificis s'assemblen molt. I els pisos també. T'has fixat que tots els pisos tenen els mateixos mobles? Això és per culpa dels suecs, que han muntat un imperi. I els pobres fosquets de tota la vida... Em faràs mal. És clar que no. Jo no sóc com en Jan, Lluc. Coneixes en Jan? Esclar, jo conec tothom. I sé que en Jan et fa por, oi que sí? Sí, però això com ho saps? Tot és aquí. Aquest nen et fa la guitza, oi? Sí. Ell i els seus amics m'insulten. I fins i tot m'han posat un sobrenom.
Passa Walt Disney, era un dibuixant boníssim. Jo he vist totes les pel·lis de Disney i soc molt fan de Mickey Mouse. No pot ser! Les amazones, els pirates, les princeses i els faraons, els cavallers, els reis i tots els mans. També tenen por. I els guitarristes! I els trompetistes! I els baixistes! I els bateries! I els saxofonistes i contrabaixistes! I els compositors! I les directores!
presentar els músics. I començarem amb el saxo, que tenim el Xavier Figuerola. I seguim amb el trombó, que tenim el Sergi Vergés. A la trompeta, David Pastor. I també a la trompeta, Josep Gómez. El Marc Mas. A la bateria, David Gómez. Al baix elèctric, Bernat Guàrdia. I per últim a la guitarra elèctrica, David Soler. I els nostres solistes, doncs hem tingut el Rubén Juste, i
Comencem